L'Ajuntament de Roses ha iniciat aquesta setmana el canvi de l'enllumenat públic de la urbanització del Mas Fumats per a millorar-ne la seva eficiència energètica. Els treballs van a càrrec de l'empresa Muntatges Lleida S.A., que són els encarregats de substituir les llumeneres tipus bola que hi ha actualment i que han quedat obsoletes per l'elevat consum energètic que tenen en comparació amb els nous sistemes disponibles en el mercat. A més, també reduirà la contaminació lumínica dels fanals, ja que les boles que hi ha actualment tenen un angle de 360 graus i les noves només il·luminaran els carrers. I la veritat és que ha canviat molt, ja algun veí ja ens ha enviat algun missatge a l'Ajuntament d'agraïment. Fa una setmana que estem enviats aquí al Mas Fumats i la veritat és que en un parell de mesos estarà tot canviat i valdrà la pena la inversió que s'ha fet. En total es renovaran els 490 punts de llum que hi ha repartits per tota la urbanització, on es canviaran les llumeneres de vapor de sodi de 125 watts que hi ha actualment per llums LED de 50. Aquest canvi suposarà una gran millora a la qualitat de l'enllumenat de la urbanització, així com en l'eficiència energètica, on s'aconseguirà una rebaixa de 46 kW a la potència instal·lada. El canvi de làmpades tindria de finalitzar en uns 2 mesos i el consistori hi destina una partida de més de 130.000 euros que s'amortitzaran ràpidament amb l'estalvi energètic de 75 watts de potència per cada una de les 490 làmpades que es renovaran. La inversió en el que es paga de llum aquí ara amb 125 a passar a 50, doncs en poc temps està recuperat tot allò que al principi sembla que gastes molt, 130.000 euros, 140.000 euros, però clar, canvies 490 fanals. I això en un any ho t'has recuperat, vull dir que és una cosa que val la pena fer-ho, el que passa que és laboriós i s'ha de fer tot el poble. A dia d'avui s'ha canviat l'enllumenat públic de la urbanització del Mas Oliva, Mas Mates, la Cuana, de la Sureda, d'en Mairó i d'algunes zones del nucli urbà, i un cop finalitzat el del Mas Fumats, el consistori donarà prioritat a renovar les llumeneres de la urbanització de Santa Margarida.